Ja, què tal? Molt bé. Moltes gràcies, molt una abraçada, quina il·lusió. Com estàs? Bueno, estàs estupendo, ja et veig que estàs estupendo. I a més, el Sebastià acaba de publicar aquest llibre, El regal de la lectura. Què passa al nostre cervell quan llegim? Però què passa quan algú, com el protagonista del llibre, pateix un ictus i aleshores no pot llegir? Quin és el poder de la lectura, Sebastià? Comencem per aquí. El poder de la lectura és un poder que no ens podem imaginar, la dimensió. I sobretot és que aquest poder en gran part és amagat, està ocult, perquè nosaltres pensem que la lectura és per entretenir-nos, ens entreté, i a vegades no, deixem el llibre, però en canvi altres valors, per exemple, doncs, promou l'atenció i la concentració. Vivim en un món en què gairebé tothom té problemes d'atenció i de concentració. Com ha canviat, de tota manera, aquesta concentració i la nostra relació amb la lectura d'uns anys cap aquí? No sé si també ho has percebut. Ho he percebut i una mica el meu llibre és, per una banda, un cant d'amor a la lectura, que per mi ha estat fonamental i per tota la... Per tota la humanitat, podríem dir, pels canvis, no hi hauria els canvis que en aquests moments nosaltres notem sense l'existència de l'escriptura primer. Jo, per exemple, una de les dedicatòries del meu llibre és als escribes, els primers escribes, que van inventar doncs, les lletres, sobretot els de l'alfabet. Perquè, a part d'això que dic que promou l'atenció, afavoreix, per exemple, l'empatia. Afavoreix l'empatia. Vivim en una societat en la que és fonamental. Però és que, al mateix temps, també a nosaltres ens fa preveure i ens protegeix del que podrien ser les demències, els inicis del deteriorament cerebral. De manera que la lectura és d'una gran utilitat per la canalla i per la gent jove. A l'escola s'hauria de trobar una classe per a la lectura. Posar lectura, afavorir la lectura, és fer de les millors inversions que es poden fer. I les persones, ara jo veig que ja està molt bé que la gent doncs, practica el conreu del cos, pel benestar corporal, i ha incrementat doncs, l'assistència a gimnasos, es veu passejar pels passejos del poble, per les rambles, es fa a vegades els rituals aquests d'anar a comprar, que són dels rituals civils més interessants i que ara sovintejaran tant en el temps a venir, i aleshores la gent camina i fins i tot a vegades conversen sobre els metres i els quilòmetres que han fet el dia. Però, en canvi, que poca conversa hi ha sobre el que han consumit, podríem dir, amb estones de lectura. Que és una manera d'exercitar el nostre cervell. El nostre cervell és, possiblement, és la més, podríem dir, barata i senzilla. La més important. I al mateix temps la més important. Perquè llegint nosaltres pràcticament movem, i com movem, totes les neurones del nostre cervell, o la major part de les neurones. Poques activitats hi ha d'aquelles que estan relacionades amb el desplegament de les nostres competències mentals. Es pot dir que n'hi ha molt poques, que tinguin aquests efectes. Jo sempre dic, la relació costa-benefici de la lectura és impressionant. És impressionant. I això ho hauríem de fer. I no és ara per dir... Hauríem d'incrementar el consum. Molt probablement, fins i tot, podríem dir, no és demagògia, de dir que baixarien els productes farmacològics, que molt ara mateix sentia parlar d'estressar i desestressar. Doncs la veritat és que serveix. Les sensacions que genera quan trobes un llibre que t'enganxa, aquella necessitat que tens d'arribar a casa moltes vegades per estar en aquell moment d'intimitat tu amb el llibre, amb la lectura, perquè en el fons no deixa de ser la lectura un moment d'una gran intimitat amb tu mateix i de poder estar sol amb tu mateix. Exacte, i tu et construeixes l'altre i llavors es produeix una situació que pel cervell
és com si tu visquessis en aquell espai i parlessis amb aquella persona o escoltessis amb aquella persona. És a dir, que totes aquestes parts del cervell funcionen. I funciona la memòria a curt termini perquè tu esperes arribar-hi perquè ja saps de què va, però al mateix temps vas tenint informació nova i tot això és una carícia, és un massatge dels millors que pots rebre, que pot rebre el teu cervell. Com vius, de tota manera, aquesta tendència, ara quan agafes el bus o el metro, abans sempre tothom, molta gent anava llegint, ara tothom està mirant el mòbil, no? Per tant, això ja és un indicador de que hi ha una part del temps que ja no el dediquem a la lectura. No, i tant. Com ho estàs vivint, això, i quines conseqüències que això pot, creus que això pot tenir? Probablement tindrà tendències més aviat negatives, però nosaltres hi podem intervenir, i podem intervenir. Encara potser no tenim els anys, en els primers moments del poder de tota aquesta maquinària, podríem dir, doncs tots són elogis. Després hem entrat en un món, i és veritat, jo sempre dic, el jardí que nosaltres hem entrat de les noves tecnologies, ja no ens en podrà treure ningú, i hem d'aprofitar tots els seus avantatges. Clar, que entenc. Però al mateix temps, com passa sempre amb totes les coses relacionades amb la informació, que al mateix temps que hi ha un increment positiu, hi ha un altre increment caòtic, podríem dir, que és el resultat de l'entropia. Allò que me'n recordo que quan estàvem nosaltres, que hi havia el Tian Riba aquí, sempre deia, Sebastià, va, parla de la incertesa, oi? Doncs bé, ja la tenim a damunt. Ja la tenim a damunt. Com més incertesa hi haurà. I nosaltres, doncs, hem d'adaptar-nos. Adaptar vol dir això, vol dir això. I podrem utilitzar i treure tots els rèdits possibles d'aquestes noves eines, però a la vegada hem de pensar que la lectura, en aquests moments, afavoreix moltíssim a la canalla. Per què? Entre altres coses, perquè allò que n'hi diuen la comprensió lectora és un dels indicadors més importants que tenim en el dia d'avui del que pot ser més endavant l'èxit acadèmic. Tindran més èxit acadèmic aquella canalla que estiguin acostumats a llegir. Però estem en un moment en què tot va molt ràpid, en aquesta mena de societat de la immediatesa, en què un pot pensar que, o ja, sobretot la gent que ja ha nascut amb totes aquestes noves tecnologies, pot tenir la sensació que seure i llegir és com frenar. I, en el fons, això no deixa de ser un agafar impuls, no? Sí, però és que frenar, moltes vegades, és molt positiu. És molt necessari. Perquè nosaltres tot funciona, jo sempre dic, el cervell mateix, però el cos, tot funciona sempre a base de, posant la metàfora aquesta tan bonica dels frens, de dir, ja, tenim el cervell acceleradors i frens. Sí, sí. I aleshores, esclar, de tant en tant s'ha de frenar. I de tant en tant, doncs, jo en el llibre, per exemple, faig fins i tot un elogi de la lentitud, que cada vegada nosaltres l'hem de conrear més. I la lectura té aquest element positiu, a diferència, potser, que també és molt interessant, no? Això és un altre tema, doncs, què sé jo, de veure una pel·lícula, una sèrie, etcètera. Aquí, en la lectura, tu et distreus un moment, pots tornar enrere i, de fet, els grans avenços de la ciència han estat resultats d'aquesta reflexió que afavoreix l'escriptura. I, a més, també volia dir d'aquest llibre que tu has esmentat el cas d'aquesta persona que té un ictus, perquè aquest llibre barreja dues coses. Jo en dic, barreja dues narratives, absolutament entrellaçades. L'una és la creació d'un personatge que ha tingut una pèrdua. Les pèrdues, sigui la pèrdua d'un familiar, sigui la pèrdua de la feina, sigui la pèrdua, en aquest cas, d'una capacitat. Quina és? Doncs mira, vaig triar la capacitat de perdre la capacitat de llegir. I situar-ho en un moment a finals del segle XIX, quan encara, a finals del segle XIX, una persona que no pot llegir i que té una gran afició a la lectura té una pèrdua excepcional. Diferent d'avui. Pensem que avui les cases no estan, les portes no les tanquen. Ara a nosaltres ens pot veure gent a dins de casa i ara o a la nit poden reproduir el programa, el que sigui. Sempre les portes estan obertes, però al segle XIX encara no estaven obertes. I sobretot per una persona que pot llegir,
doncs com a mínim llegir el diari, llegir... Però llavors no hi ha ràdio, no hi ha tele, no hi ha res. Tanques la porta de la... i ja estàs absolutament només amb les teves persones, eh? Una bona lectura és una carícia, un delicat i deliciós massatge per al nostre cervell. És ben verit, això és el que penso. És meravellós, i retrobar-te també, Sebastià Serrano. Ai! Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies per venir a presentar-nos el llibre El regal de la lectura. Un plaer, com sempre, estar amb nosaltres. Gràcies. Plaer per mi també, eh? Que vagi...